Punt final a la ratxa de dues derrotes consecutives. Club Bàsquet Valls 88, Palma 76. Els d'Oriol Pozo enfilen així un altre cop el camí del triomf per igualar amb les places de promoció per pujar a la LEP Plata. I és que la primera part de domini ha estat suficient per imposar-se al Palma. El canvi de dia i hora, diumenge al migdia, per facilitar l'anada i la tornada del conjunt balear a casa, no ha passat factura al rendiment d'un Valls molt superior durant els dos primers quarts i que ha vist com la diferència s'escurçava a partir del tercer. En qualsevol cas, els ballencs han estat millors a la pintura, amb 17 rebots més que el Palma i més encertats pel que fa al tir de dos. El màxim anotador local ha estat Roger Riu, amb 19 punts i 4 triples, mentre que Víctor Vinós ha arribat als 17. Mussocon ha fet 16, a més de capturar 10 rebots, i Oriol Besora també ha arribat fins als 16 punts. El balanç del Club Bàsquet Valls a la Lliga EBA és de 6-4, idèntic al tercer de la taula, el Cornellà, l'últim conjunt que accediria a la primera fase per pujar a la Plata. Dissabte a les 8, visita a la pista del Mollet.